Presentem Les veus i la boira de Vicent Tussó, Premi Alfons el Magnànim de Narrativa, que ha sigut publicat per Edicions Bromera. Vicent, primer que res, enhorabona i benvingut, i enhorabona per un dels grans premis de la literatura valenciana. Moltes gràcies. Què conta Les veus i la boira? Què conta? Conta històries de molts personatges, conta històries d'amor, conta històries de misteri, de fet arranca amb un taüt buit i per tant amb un misteri que cal resoldre, i sobretot conta històries de molts personatges, com dic, però amb un epicentre comú, que són les Illes Columbretes, que d'alguna manera jo vull reivindicar amb la novel·la. La novel·la naix un poc amb la necessitat que tinc de donar-li cos literari a una passió per un lloc de la nostra geografia que segurament la major part de valencians encara no coneixen prou i que modestament, a través d'una novel·la, jo intento reivindicar i posar en primera línia d'actualitat. Diferents moments històrics, diferents èpoques, i m'imagino que contrabandistes. Per suposat, contrabandistes. I no hi ha pirates perquè no em donava prou àmbit temporal. Però sí, les barques s'amagaven allí. Sí, hi ha històries de pirates molt potents. El que passa és que la novel·la transcorre en els últims 70 anys, sobretot per una qüestió, perquè jo crec que un dels personatges i un dels temes absolutament imprescindibles, si volem parlar de Columbretes, eren els faroners, perquè van ser els habitants reals de les illes durant molt de temps i sobretot per la situació d'aïllament que això suposa. La solitud és un lloc on el recorres en 10 minuts, per tant allí havien de passar en els primers moments 2 i 3 mesos famílies senceres. Això volia dir una certa saturació humana, però també un component d'aïllament molt important que jo volia reflectir. I un poc en base a això organitzar de l'àmbit temporal. És per això que se'n quedaven fora els pirates, però també estan, d'alguna manera, ressenyats. I un farer és literari, sempre. Sempre, clar, sí. El que passa és que jo volia copsar l'esperit de les illes, i per tant volia explicar una història, com encara no se n'havia explicat cap, que tinguera l'epicentre i el cor de la narració en les illes. I per això havia de donar resposta a les diverses illes columbretes que hi ha en funció dels diversos actors que hi participen. Estava el desig teu, estava en les illes, estava a l'escenari, però com arribaren els personatges? Els personatges sempre naixen a partir de circumstàncies molt variades. D'entrada sí que tenia clar, per exemple, que un dels personatges havia de ser un pescador, perquè, tot i que el centre, com dic, són les illes, no volia que l'acció transcorreguera únicament en les illes. De fet, és una novel·la bastant viatgera perquè anem del sud de França, de la zona de l'estació d'esquí de Super-Bagnères, fins al centre de Castella o a Mallorca i Menorca, que estan molt presents, i un dels primers personatges que tenia clars era el personatge d'un pescador, perquè em permetia anar i vindre de les illes a la costa. I també, evidentment, els faroners, i per a remarcar encara més la sensació d'aïllament, diguem que, tot i que hi ha faroners, el personatge principal que té que veure amb l'estança en les illes no és un faroner, sinó que és una filla adolescent d'un faroner, perquè això em permetia encara accentuar molt més la sensació d'aïllament. I a partir d'ací van començar a aparèixer un poc la resta de personatges. Personatges que tenen un punt en la realitat o perteneixen al camp de la ficció, tingueres que fer treball de camp per a... Bueno, sempre tenen un punt de ficció, però sempre han de tindre molt de personatges reals perquè la gent els ha de veure, els ha de percebre com a persones, no com a personatges. Després, la seva evolució a partir d'un punt d'arrencada ja depèn molt de les circumstàncies de cada novel·la, però evidentment sempre aportes coses que coneixes i d'altres que t'inventes. Sempre és una barreja un poc difícil de definir, de delimitar. Tenim les veus, tenim les Illes Columbretes, tenim un far, però la boira. La boira és un poc una metàfora de diverses coses. N'hi ha algun passatge on apareix la boira, però sobretot la boira jo el que volia és que indicara les zones d'ombra de la novel·la. Jo crec que els silencis en narrativa són molt creatius, perquè allò que no explica la novel·la, però que sí que suggereix, és una invitació a que el lector entre dins de la novel·la i l'acabi completant amb la seva interpretació de les coses. D'una banda, aquests silencis són els que jo faig una invitació als lectors a completar, però també hi ha uns silencis explícits que són les diverses narracions. L'obra està organitzada a partir del relat de diversos personatges que ens conten la seva part de la història, però que ens amaguen coses
o que algunes coses no ens les conten perquè no se'n recorden o perquè no els interessa contar-les. Són els silencis que, diguem, inviten al lector a participar, com I els deia. silencis estan dins de lo que ha sigut el procés d'escriptura de la novel·la. Sí, i és un poc la manera de recordar que tots tenim, no? Tots, quan recordem qualsevol cosa, no expliquem el 100% de les històries, sinó que expliquem una part, no? Però en aquest cas la boira un poc seria, diguem, la metàfora Antonio de tots Rial els diu silencis. perquè el cervell mos enganya. Això també, però de vegades no ens enganya, de vegades som nosaltres que diem això no ho anem a explicar perquè em perjudica, no? N'hi ha un poc de tot. Cada personatge, diguem, té una diferent gestió dels seus silencis. Com ha sigut el procés d'escriptura de Les veus i la boira? Ha sigut molt llarg. Ha sigut molt llarg perquè és una novel·la molt exigent des del punt de vista de la creació, jo crec que no tant des del punt de vista de la lectura, però el treballar amb molts personatges, l'intentar copsar l'esperit, per dir-ho un terme que no m'agrada molt, de les illes i que estiguera allà present, intentar veure les diferents facetes que jo volia ocupar-me i lligar totes les històries per a que al final confluïren i el lector trobara una explicació, un final més tancat, doncs ha sigut un procés primer d'escriptura molt exigent i després també de depuració, perquè he tingut que anar llevant tot allò que diguem, s'havia acumulat. Això és com una riuada i acumules les coses que t'interessen i molts sediments que no li ajuden a la novel·la. Doncs també la part final ha sigut de molta depuració de tot aquest aparell sedimentari, diguem, que sobrava un poc i que ha deixat finalment la novel·la. I ha valgut la pena perquè ha sigut jo crec que sí. guardonada amb el Premi Alfons el Magnànim. Sí, jo crec que sobretot la novel·la ha guanyat en intensitat i el lector això ho agraeix. Les veus i la boira, Premi Alfons el Magnànim de Narrativa, Vicent Tussó. Un plaer haver compartit aquests minuts així a la Fira del Llibre, presentant aquesta novel·la i molt d'èxit de vendes, molts lectors i que els lectors agraeixen aquest esforç que has fet de creació. Esperem que sí, moltes gràcies. I l'homenatge a Combretes. I tant.